Pues yo l'altre dia em vaig comprar un vestit de Chanel que em va costar 1.500 euros. És moníssim. Pues a mi el pintaungles em va costar 55. I mira quin iPhone m'ha regalat el meu home. Ah, sí? Pues el meu és millor perquè té la pantalla més gran. Però el meu és més car segur. Pues no, perquè el meu té una poma que és edició limitada y entonces es més car, vale. Pues oh. Pues vale. Xiquets, aneu de sopar? Però tu tens un iPhone? No, és que a mi no m'agraden les marques exclusives. Va, en sèrio, eh? Sí, Però mai has tingut alguna cosa d'Armania? sí, home, són de pijos. Pues nosaltres no vulguem eixir amb tu, de sopar. Sorry. Però per què no? Perquè nosaltres només defensem les persones que vestixen bé i de marca. Exacte, les marques no són per a nosaltres i tu no vistes de marca. Ai, Mari, mira quins nosaltres m'ha pintat. Ah, sí? L'altre dia em vas comprar un vestit de Chanel xulíssim. Pues mira l'iPhone que tinc. Ala, té estrelletes, però mira el meu és bonico. Va costar més car, vale. No, és que el meu és de l'última edició. El meu és després i s'edició. Xiquets, aneu avui de sopar? Mira, xiquets, aneu avui de sopar? Però tu tens un iPhone? No, és que no m'agraden les marques exclusives. Va, en sèrio, eh? Sí. Però mai has tingut una marca de No, mira! Cuando no la llamo, siempre me hace reclamo. Discutimos, peleamos, pero llego a casa en la noche, la molesto y arreglamos. Peleamos, nos arreglamos, nos mantenemos en esa, pero nos amamos. Ay, pa.